Estic cansada i tinc por. Potser estic més cansada que espantada. No crec que em resigni a morir amb una cambra de gas. Crec que em costa pensar, que després de tot em costa creure-ho. No tinc ganes d'insultar-les, ni de plorar, ni de cridar, ni de mirar la por de les altres. No em queden ganes de res. Hem caminat 2 quilòmetres i ens aturem davant d'un barracó del camp central. Ens fan despullar. Em despullaria a poc, però ens fan despullar de pressa. El mocador amb una pila, la jaqueta amb l'altra, la bata amb una altra, les sabates amb una altra, les mitges amb les gomes amb una altra, les calces amb una altra, tot ben organitzat per poder recollir-ho després. Les piles són imatges esfereïdores que necessito apartar de la meva ment. Un cop nues, ens tenen fora amb una fred espantosa. Sembla que ja no tenen pressa. Ens mantenim dretes i fermes, o almenys ho procurem. Al fred hi hem d'afegir una ventada que ens ataca directament a nosaltres. Semblem fulles tremoloses a punt de caure d'un arbre amb un descendir lent, suau. Passem tan poc. Un grup d'obrers passa vora nostra. Era el que faltava. Si faltava alguna cosa era que uns obrers fossin testimonis de la tràgica escena i algun d'ells es posessin a riure. I quines rialles!